Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Aumenta el turisme internacional en els mesos d'hivern a Gandia. Educació viària a Gandia mitjançant les falles. El diputat de Medi Ambient, Avelino Mascarell, ha anunciat que la campanya de neteja de platges arrencarà enguany l'1 de març i es prolongarà fins al mes d'octubre, amb més recursos. A la nostra comarca es beneficiaran d'aquesta iniciativa les platges de Tavernes, Gandia, Rafalcai, Daimús, Guardamar de la Safor, Bellreguard, Miramar i Piles. I sempre des de la Diputació anem a estar treballant al costat dels ajuntaments per a que tinguin unes platges en condicions i que aconseguisquen les banderes blaves i la qualitat tant en l'aigua com en les seues arenes per a que puguen donar la qualitat al turisme, la qualitat que requereix platges valencianes. Segons Diputació, aquesta mesura ve motivada per l'increment de turistes en els mesos d'hivern, una hipòtesi que recolza la directora de l'hotel RH Bairem, Beatriz Martínez, que comentava que fa anys que van apreciar aquesta tendència, a més de grup de col·lectius com associacions o esportistes, aquests mesos treballen molt amb turista internacional, especialment en caps de setmana i ponts. Per aquest motiu, Martínez demana que l'activitat a la platja augmente durant els mesos de la tardor i l'hivern. Sol ser de la comarca, solen ser de la controlada, de la província de València, i després ja si són més dies pues de tota Espanya, i bueno, i ara en esta temporada pues tenim també molt de turista internacional. En el mateix sentit s'ha pronunciat la directora del Palau Ducal, Estela Pellicer, que ha assenyalat que durant els mesos d'hivern el turisme internacional ha superat fins i tot el nacional. Lo que sí que és interessant veure en les xifres és que en els mesos de temporada baixa, no, que sempre estem parlant dels mesos d'hivern, l'últim trimestre de l'any i el primer, el turisme internacional supera al nacional. La sisena edició dels Premis Moll Motor a les Falles Escolars de Gandia sobre seguretat viària es posa en marxa des d'avui. Enguany la temàtica serà la mobilitat sostenible del futur i el concurs comptarà amb 3 premis a la millor falla escolar, 3 a la millor escena d'educació viària, un al millor llibret escolar i un altre per al ninot indultat. Els centres educatius que vulguin participar podran apuntar-se fins al proper 1 de març. Pel que fa al lliurament dels guardons, tindrà lloc el 15 de març, el dia de la planta, en un lloc emblemàtic com és la plaça Major de Gandia. El día 15 de marzo hacemos una fiesta preciosa, se congregamos en la Plaza Mayor más de 2.000 niños, vienen desde todos los colegios y se hacen entrega de banderines de los de verdad, de los que a veces los niños dicen es que son los de verdad, de los mayores, realmente son iguales. Y todos los colegios que participan, por supuesto, tienen premio. Pensé que es una forma de fer que els xiquets i xiquetes realment aprenguin totes aquestes coses d'una forma lúdica, vivencial, experimental, i que els enriquís per tots els costats. Fantàstica que ja està dins del calendari Faller, és la seva sisena edició ja, i esperem que tinga una llarga vida. El Raval és la següent parada dels porrats de la Safor este cap de setmana. El mercadet ambulant i les atraccions es posen en marxa des d'avui, però serà demà dissabte quan a les 12 hores es portarà a terme el pregó inaugural des de la plaça de Sant Josep. Entre la programació destaca l'exhibició canina de l'associació Cuman, el ball d'alumnes Dance Room Gandia i el tardeo del dissabte amenitzat per Mr. Globo. També hi haurà dinars amb 2 dies i el sopar d'enamorats del dissabte. Ja el diumenge serà el torn de la tradicional ofrena a Sant Josep, que vindrà seguida de l'actuació de la rondalla Agredolç. Vingau a gaudir, que no n'hi ha cap moment sense res d'activitat en la plaça i en les adjacències. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir.
Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.